s'ajusten perfectament al ritme del mot. Havia estat molt estès pel Pla de Llobregat i el Camp de Tarragona, i fins fa ben pocs anys es ballava a Gavà i Viladecans, al costat d'altres balls moderns de caient exòtic. La variant del Camp de Tarragona va ser recollida per Joan Rigall l'any 1908. Per tots nosaltres, doncs, l'esbart infantil l'Estel, que ens ballarà el Patatú del Baix Llobregat. El Patatú. Bé, ha estat el Patatú. Per l'esbart infantil l'Estel.